Som gent d'esperit jove que no renunciem a res. Volem formar-nos, treballar i viure a Figueres. Som gent que fem feina en equip. No ens espanta l'esforç i ens motiven els reptes. Volem millorar la ciutat. I com ho farem? Que com ho farem? Doncs consultant a tota la població en els aspectes clau que marquin el futur de Figueres, com la desmilitarització del Castell de Sant Ferran o el manteniment de l'estació de tren al centre. Gestionarem els fons públics de l'Ajuntament amb austeritat i realisme, retallant en detalls i no en personal ni polítiques socials. Potenciarem la formació d'adults com a eina per lluitar contra l'atur. Treballarem per ampliar l'oferta formativa lligada a la realitat de la comarca. Seguirem impulsant una xarxa d'horts urbans, tot buscant el consens amb els veïns. Garantirem la fi del creixement descontrolat de la ciutat i pressionarem perquè surtin a lloguer els pisos buits en mans d'entitats financeres i grans propietaris. Exigirem la gratuïtat del tram Figueres Nord-Figueres Sud i que es completi l'accés nord de l'autopista. Farem que les entitats siguin la pedra angular per recuperar el prestigi perdut de la ciutat. Prioritzarem la creació d'un punt jove al centre de la ciutat. Continuarem avançant des de Figueres per la independència dels països catalans. Crearem mecanismes que obliguin l'equip de govern a rendir comptes davant de veïns i entitats. Limitarem els càrrecs de confiança i reduirem els seus sous i els dels regidors. I per davant de tot, escoltarem i treballarem amb tota la gent que vol millorar la ciutat. Aquest cop... CUP!